L'activitat que us proposem ara és, amb aquesta tira de cartolina que us està repartint la Montse, la doblegueu, feu un sec. Mireu quantes parts us queden, la tornem a plegar, mirem quantes parts ens queden. Aquesta tira s'havia de plegar per la meitat i anar-la plegant per la meitat successivament i veure quina relació tenien les parts que anaven obtenint amb els plecs que feien, i mirem també els cecs que anem fent, si ens queden tots de la mateixa manera o no. Hi ha cecs que ens quedaran cap amunt i cecs que ens quedaran cap avall. En definitiva, parlar de plecs vall i plecs muntanya és un conveni. Quan tu fas un plec, si el mires així és vall i si el mires així és muntanya. Calia primer posar-se d'acord en què era una vall i una muntanya, perquè si no et podia passar que quan tu anaves apuntant, doncs el que ell considerava una vall era una muntanya, o sigui, sempre quedar d'acord en el que era cada una de les peces del vocabulari. És una convenció, no? Dic, això és muntanya, això és vall, ara això condiciona la feina, no? Ara, si això haguéssiu de treure una llei general, no? Quina seria? Que anem multiplicant per dos. Per tant, això és dos. Això és dos per dos. Això què és? Dos per dos per dos. Aquí elevaríem a dos. Aquí elevaríem a tres. Molt bé, xavales. Bueno, ha estat ella, eh? No. Felicita. Aquesta activitat es pot mirar des de molts llocs. Es pot mirar des de les fraccions, es pot mirar des de les potències de dos. El que té més força és la possibilitat que ofereix de relacionar totes aquestes coses que aparentment són dispars i que de cop i volta prenen harmonia. Aquesta és l'unitat i fas un plec. Tens dos parts, per tant, cada part és la meitat. Exacte. Si fas quatre parts, seria la taula de fraccions, no? Exacte. Llavors tens un quart, un quart... Per tant, si tu tens que el número de parts és... 2 elevat a n, la fracció... Seria 1 partit per 2 elevat, és a dir... Això va sota, va al denominador. Totes aquestes relacions, al final, hem intentat generalitzar amb un patró en funció de la n, un llenguatge algebraic. Hem vist que hi havia una regularitat. Si hi ha una banda, hi ha una vall, a l'altra banda hi ha una muntanya. És com si diguéssim antisimètric. Aviam, un és vall i l'altre és muntanya. Ho veieu, el que us estan dient? Si tu sumes valls i muntanyes, no us surt mai un parell, no? Sempre us surt un imparell. Per què surt un imparell? Pel primer sec. A les altres bandes tindrem sempre aquestes parelles que ells ens expliquen. Aquesta activitat el que ha pretès és posar de manifest les connexions que es poden generar dins de les pròpies matemàtiques. El que s'ha vist és que totes les connexions que es feien depenien molt de les mirades que feia cada equip. Si els mestres no fan ells les connexions, és molt difícil que després estimulin els nens a fer connexions.